A l'estiu naixeran a Barcelona els primers nens proveta, però l'embaràs per fecundació in vitro no serà per ara un fet habitual degut al seu altíssim cost. L'equip del doctor Pere Barri de la Unitat de Fertilització in vitro de l'Institut de Xeus ha confirmat oficialment aquest migdia l'embaràs de dues de les pacients tractades. El primer bebè provet espanyol naixerà al juliol i el segon 6 setmanes després. El procés de fertilització in vitro consta de 3 etapes. Primer es visualitzen els ovaris per laparoscòpia i es capten els ovocits necessaris. Després s'obté semen del pare i en el laboratori es posa en contacte amb els ovocits. Finalment, si ha tingut èxit la fecundació, s'implanta l'embrió a la matriu de la futura mare. Aquests embarassos s'han produït al primer intent, però abans l'equip havia fracassat prop de 90 vegades. I de fet, quan ens ho van dir, ho vam agafar, jo crec que amb molta alegria. Aquests són dos nanos molt actius i molt alegres, també perquè nosaltres som bastant actius i bastant alegres, potser la Maite més que jo, no? Aquest és un bronques de primera divisió, aquest és més com jo, a la que pot molta un pollastre. Aquests són el Max i el Lucas. Van néixer el 30 de gener del 2009 a la clínica de Xeus gràcies a la fertilització in vitro. Només a la de Xeus, des del 1984, aquesta tècnica ha fet possible el naixement de 10.000 nens i nenes. Avui és un procés totalment normalitzat, però aleshores va suposar un gran avenç científic que va tenir un fort impacte social i mediàtic. Victoriana, la primera niña bebé probeta de España, nació ayer sobre las 10:15 de la noche en la clínica de Xeus de Barcelona. El parto se desarrolló felizmente y el estado tanto de la niña como de la madre es satisfactorio. La familia celebró el nacimiento en la intimidad. Dins de la medicina hi ha moltes ocasions en les quals hi ha episodis molt gratificants i quan un aconsegueix curar un malalt o aliviar el seu patiment, evidentment són moments molt gratificants. Però sobretot en aquests casos en els quals estàs ajudant a que hi hagi una vida nova i que neixi una criatura que normalment sempre és una bona notícia, doncs encara més. El naixement de la primera nena proveta a Catalunya i a l'estat espanyol ja s'havia anunciat feia mesos. La societat volia conèixer el producte de tants anys d'investigació i aquella nit del 13 de juliol de 1984, la de Xeus es va omplir de periodistes i de mitjans. A 11:15 de la nit, la clínica va fer públic aquest comunicat. La criatura pesa 2,470 kg i, com tots els nens normals, va plorar immediatament després de néixer. La mare va estar desperta durant tota la intervenció perquè li van posar anestèsia epidural. Els mitjans de comunicació i els periodistes que acostumaven a donar aquest tipus d'informació estaven molt poc formats. Eren gent que treballaven en les seccions de societat o de vegades en alguna secció de ciència que començaven a apuntar en algun diari, però realment eren gent amb molt poca formació en aquest camp. I bé, jo crec que vam treballar els uns amb els altres, nosaltres donant aquesta informació i fent-la accessible als professionals que després l'havien de transmetre a la societat i vam aprendre tots alhora, és a dir, vam aprendre nosaltres de com ho havíem d'explicar. Existen una serie de técnicas complementarias a la fertilización in vitro que van a permitir aumentar en un futuro la tasa de éxito de este proceso. Entre ellas cabe destacar la congelación de embriones, técnica que estamos poniendo a punto junto con la Universidad Autónoma de Barcelona y que nos va a permitir aumentar la tasa de embarazo en cuanto al poder transferir los embriones congelados en ciclos sucesivos y sin tener que realizar una nueva intervención quirúrgica en la paciente. Es diu in vitro perquè la fecundació es produeix a laboratori, és a dir, fora del cos de la dona. Es tracta d'una tècnica de reproducció assistida que consisteix en extreure els òvuls de la pacient, que prèviament ha estat estimulada amb una teràpia hormonal, i posar-los en contacte amb els espermatozoides a laboratori. Un cop fecundat, l'embrió o embrions resultants són avaluats i es transfereixen a l'úter de la dona. Tot això no només va suposar un gran pas per a la ciència, sinó que també va tenir un gran impacte en la societat del moment. Xafarratxo de combat, de sobte sona l'alarma, xafarratxo de combat, i ens llancem en grups compactes a compte vestibular. Per quedar com uns senyors,
per quedar com uns senyors, sortim a toc de trompeta i quedem tots encastats, i olé, en el cul d'una proveta. I aquí en tens enravenat per la cosa del progrés. Per la cosa del progrés, aquí en tens enravenat per la cosa del progrés. Guarda't en un banc d'esperma i a sobre sense interès. Un no sap fins que s'hi troba. No vam tenir una oposició molt aferrissada per part de ningú, malgrat determinats sectors de l'Església Catòlica s'oposaven en aquells moments i continuen oposant-se a aquestes tècniques, com s'oposen a la recerca amb embrions o a treballar amb cèl·lules mare. L'oposició de determinats sectors de l'Església Catòlica en aquestes tècniques es basen en coses tan absurdes des del meu punt de vista com és, per exemple, que la fecundació es produeix a l'exterior del cos de la dona o que s'ha d'obtenir una mostra de semen per masturbació. Ni ningún tipo de trauma por haberlos concebido así, lo que es hay que... Es un progreso. Es un progreso, o sea, yo tenía tristeza por no poder tener más hijos y gracias a la tecnología, en este caso la ciencia, pues he podido tener 2 hijos maravillosos. Entonces, no, todo lo contrario. O sea, eso es un progreso. Un cop superades les reticències inicials i totalment normalitzades les fertilitzacions in vitro, l'avenç de la ciència ha obert nous plantejaments ètics com l'edat en què es tenen els fills i la possibilitat d'elegir el seu sexe. Però no penso que sigui una cosa que ens alarmi tant en una societat desenvolupada. El que sí que trobo alarmant és que fem aquest plantejament de seleccionar el sexe a l'Índia o a la Xina, quan ja sabeu el que passa allà. Perquè clar, si a l'Índia només volen tenir nois perquè són productius i les nenes són diferents i són discriminades, és una aberració dir que sí a la selecció de sexe. Això de l'infanticidi femení ja s'està fent. O a la Xina amb la política aquesta del fill únic. Clar, cada tecnologia s'ha d'analitzar en el context social. Nosaltres som una societat bastant evolucionada. Algún niño. Si bien es cierto que yo ya entraba también en una edad que realmente me iba a arrepentir si no los iba a tener en ese momento, porque yo tengo ahora 40 años, tuvimos a los bebés cuando yo tenía 39 y empezamos con el procedimiento de fecundación in vitro a los 37. Quan jo tenia 37. El problema que tenim en aquests moments és que cada vegada estem tractant amb una franja de dones amb les quals s'obtenen pitjors resultats. Per què? Perquè cada vegada ens arriben les dones més grans. En aquests moments la mitja d'edat de les dones que tractem és de 37 anys. La mitja d'edat. N'hi ha moltes de 40. Del naixement de la primera nena proveta l'any 1978, l'anglesa Louise Brown, el del Max i el Lucas, han passat més de 30 anys. Avui, la recerca se centra sobretot en l'estudi dels embrions que permetrà la investigació amb cèl·lules mare i que donarà noves claus sobre la naturalesa humana.